El Departament de Foment de la Generalitat de Catalunya ha otorgat a l'empresa de Camarles Germans Marín el reconeixement a iniciatives lingüístiques del sector comercial per la tasca feta a favor de l'ús del català en l'etiquetatge que fa aquesta pastisseria a tots els seus productes. La veritat que nosaltres ja fa anys que ho etiquetem tot en català i ho fem tot en català. El que passa que ara va sortir l'oportunitat de que l'Associació de Comerciants de Camarles ens va oferir que podíem fer això. Ens vam presentar, no vam guanyar, però ens va ser reconegut el títol este. Home, doncs això sempre te fa estar una mica orgullós perquè penses que estàs fent la feina una mica ben feta, entens? Simplement és això, i tirar endavant, donar més forces per a fer coses noves.